I un dels actes amb més seguiment i amb la participació de més voluntaris són les justes de cavalls. Una vintena d'animals galopats per voluntaris, amb carreres, jocs d'habilitat, teatre... que fan les delícies dels més petits. El que més m'ha agradat ha sigut quan han agafat les anelles. Han muntat els cavalls, anaven corrent i agafaven unes anelles que estaven penjades. He vist lo de la lluita d'espases, la lluita d'un sobre el cavall i l'altre sobre baix, lo d'agafar els xaros... I amb un superheroi medieval i de poders limitats, el Super Arnau, sempre disposat a fer un cop de mà als desemparats. Hem creat un superheroi medieval per donar una mica d'il·lusió a la festa de Vilamagore. Aquest superheroi, de poders que es veien així, té pocs. O sigui, només proclama la pau i l'amor. Les justes de cavall són l'element cabdal d'aquesta festa, per a grans i també per a petits, per a voluntaris i per a visitants. Cavalls és l'activitat principal i la gent ho està esperant des que comença el Vilamagore. Després, ara ja fa 4 anys que fem les espasses, la lluita d'espasses, que també la gent ja està esperant. I a poc comencem a recuperar una mica els retaules que es feien als Fells. I dins d'aquesta diversificació també hi cap la gastronomia, una gran taverna dona treva als estómacs més exigents del Vilamagore. Botifarra blanca i botifarra negra, cansalada i un porc i mig cuit durant hores i hores per un establiment de Cardedeu. Aquí. Tot en entrepans, regat amb vi, cervesa i aigua, sense refrescos. No són propis de l'edat mitjana. I com en moltes fires medievals, el comerç també té el seu espai. I l'activitat que faig, bàsicament, és que treballo la fusta i el cuir. Llavors, la fusta la treballo en pirogravada, treballo la fusta del boix, i després treballo amb diferents aspectes, després faig el nom, el pirogravo al moment, i després treballo el cuir també en diferents formes. Faig pulseres, faig això d'aquí, diferents coses. A la gent els agrada molt el que és el pirogravat del nom, amb el clauer, amb les medalles, amb les pulseres. Artesans de tot tipus i altres arts més esotèriques al Vilamagore.
A pesar de que me encanta, Molts curiosos. De moment jo estic encantada amb la fira, la veritat, perquè és superbonica, no havia estat mai, i és molt bonica, està molt ben muntada, molt ben decorada, una animació molt xula, però de ventes està tranqui. Fires que hi ha així... Totes no. Moltes coses mai. Però a l'edat mitjana la línia marcada és molt clara. La conducta és examinada i qualsevol indici de bruixeria s'acaba pagant. Sota l'església, una bruixa emmanillada és penjada dins d'una gàbia. Els vilatans li llencen verdura. La bruixa crida sense aconseguir compassió. Però als pocs minuts, el que aconsegueix és la indiferència. El conot esgrima! Pat esgrima! A la taverna! A la taverna! S'anuncia una lluita d'esgrima a la taverna. Problemes amb uns provocadors. El veïnat surt corrent. La meva dona i jo, que acabem d'obrir la taverna, ara fa tot just un parell de dies, que és veritat, i hem vingut uns mafiosos que ens volien prendre una mica, subornar-nos i demanar-nos calés per protegir-nos o alguna cosa així. Llavors, nosaltres havíem contractat uns mercenaris que ens havien ensenyat a lluitar per si passava alguna cosa així, que són els que han sortit després, i entre tots i l'ajuda imprevista d'un client, doncs ens hem pogut desfer dels maleants. Després d'una lluita aferrissada, i gràcies a la dona del taverner, la situació és controlada. L'obra estava pensada una mica per això, no? Una mica per tema d'igualtat, que tots som iguals, i que al fi i al cap és el que tu dius. Sempre ens han de treure les castanyes del foc les dones.